I ajudar les indústries tradicionals com la del tèxtil és una de les propostes de compromís en clau econòmica. El candidat a la Generalitat, Joan Baldoví, l'ha presentada esta vesprada a Ontinyent. L'aposta de compromís per a reviscolar el teixit productiu valencià passa per impulsar sectors tradicionals com el del tèxtil, tan arrelat a comarques com la Vall d'Albaida. Des d'Ontinyent, Joan Baldoví ha incidit en la necessitat de mirar cap al futur fent de les empreses motor d'innovació, però sense oblidar les condicions dels treballadors amb salaris, ha dit, més justos. Baldoví ha fet aquestes declaracions en la presentació de la candidatura municipal d'Ontinyent, un acte en què també ha intervingut la secretària general de MES, Àgueda Micó, i el diputat i candidat a les Corts, Jesús Pla. Els valencians hem d'apostar també per tindre un teixit productiu important, ajudant a la nostra indústria tradicional. Però no hem de perdre la vista que hem de mirar cap al futur i així la indústria de la innovació comença a tindre una importància fonamental.